Dopo sei aina so comics perché sempre ricchi allegro esti che caso sei so satto tam veis comments arreu del món. Se fenando stressa que et reclami a més al rei sota xiulet. Per això que fogli feliços estic i escatant s'ocells amb jo tinc. Les campanetes que sonen et protegiran de tot. Campanetes sols de flauta, soja nostra jove senta, adeu-siau, que cal per això. Adeu-siau, fins ben aviat. Adeu-siau, fins ben aviat. Adeu. Adeu. Sempre. Italiano. Perdona, pietat, sisplau, pietat, sisplau. Sabe compartir estos impulsos, estar
Bueno, ampliació de superfície, perquè el tema de